prepara Leo Messi, també hi ha Neymar, però vaja. Doncs hi va Leo Messi, Messi cama esquerra, el xut de Messi, gol! És el millor del món! Leo Messi acaba de fer el primer gol de Leo Messi! El xut de falta de Messi magistral! Per tot l'escaire li clava Pau! Barraca del Barça, barraca de Messi! Gol que val una lliga! Gol del millor del món! Al minut 8 de la primera part! Barça 1, Espanyol 0! S'incorpora l'atac, va, som-hi, nois. Minut 6 de la segona part, 1-0 guanya el Barça. Dani Alves la trepitja, la deixa per Messi. Messi pel mig, fa una passada per Luisito. Ha tallat Víctor Álvarez. I la recupera Pape. Pape la perd, la recupera Alves. Neymar, Luisito dins àrea. Luisito la posa, gol, gol, gol! Gol de l'uruguaixo! Gol del Pichichi! Gol de Luisito! Gol de l'home total! Gol del davanter referència al món mundial! Es diu Luisito Suárez! És d'Uruguai i està fent una temporada de traca! Gol del Barça, gol de Luisito! La passada boníssima de Leo Messi! Luisito ha vist que venia Pau i amb l'interior, pam! Barraca de Luisito Suárez, gol del Barça, gol de Luisito, al minut 7 de la segona part al Camp Nou, Barça 2, Espanyol 0. La dècima. Sí, i va ser... Sí, a part la dècima. Però bé, no patim, amb el doblet ho taparem, sí. Luisito! Suárez sol, al punt de penal, cop de cap de Luisito i barraca de l'uruguaixo, barraca del Pichichi, barraca del Killer, barraca del davanter centre, barraca de Luis Suárez, gol del Barça, gol de l'uruguaixo, al minut 16 de partit, el Barça li dona un copet més endavant a la Lliga, Barça 3, Espanyol 0. La jugada l'ha començat Neymar, li ha donat a Arda, canta, en aquest cas Pau, i Rafinha, barraca, gol de Rafinha, gol del Barça, el quart del Barça en aquest derbi, Pau canta i se la menja i traga i se l'empassa,
barraca de Rafinha, al minut 29 de la segona part, Barça 4, Espanyol 0. Messi amb Alves, la passada boníssima, pica. Mira. Luisito, apareix Neymar i gol! Gol del Barça, la maneta a l'Espanyol, gol del Barça, la maneta a l'Espanyol, gol del Barça, la maneta a l'Espanyol, marca Neymar, ha marcat el trident, ha marcat Luisito, ha marcat Messi, ha marcat Neymar, gols que valen una lliga, el Barça li carda la maleta a l'Espanyol, la maleta també li cardarà i la maneta també li ha fet, Barça 5, Espanyol 0, minut 38 de la segona part.